valencià i en castellà igualment, i que tinga una consideració especial del valencià que ningú havia pensat. I tot això ens continua criticant encara alguna gent dient que no anem prou lluny. I hem anat el més lluny que se pot anar, que és fer oficial una llengua que és la que parlàvem tots i era real. Però naturalment la llengua no és algo que ens pot diferenciar. La llengua ens provoca capacitat d'enteniment i dificultats, i per tant la llengua no ha sigut un instrument de política mai per a nosaltres, i per a mi en especial no ho ha sigut en absolut. És un factor d'enteniment que hi ha que potenciar, però que hi ha que respectar perquè és la llengua pròpia dels valencians. Però això ho hem aconseguit. Però hem aconseguit un estat de les autonomies molt singular i ho ha aconseguit este poble especial que tindria que tindre una autoestima impressionant i que per desgràcia no li ocorreix això. I els èxits que en estos anys que comentem se podem apuntar són molt singulars, perquè no és senzill crear una televisió de res, i no és senzill perquè a més en Espanya estava tot centralitzat i encara continuen procurant que estigui alguns centralitzat en dos nuclis, això sí, en Madrid i en Barcelona. I el que volia fer teatre se'n tenia que anar a Madrid o a Barcelona també, i el que volia fer televisió o dependre a manejar una càmera se'n tenia que anar allí igual. I des del punt de vista financer o des del punt de vista industrial també se tenia que migrar. I l'estat de les autonomies, que és el més important, no solament ha acollit i ha millorat la capacitat d'integrar la diversitat, sinó que ha fet possible que tots competim d'una manera singular. I és que tot el que abans estava en Madrid, així també està. I tot el que abans presumia Barcelona de tindre, així també està. I totes les coses que a vegades se queixaven que saben en Castelló, se poden veure en Morella també. I hem fet, jo crec que un país molt més ric, un país molt més capaç i un país que està a l'abast de tots. I per tant, jo diria que tindríem que tindre una autoestima per els números, que no caberen per la porta perquè hem sigut capaços d'aconseguir com a país coses molt importants.